Bona nit a totes i a tots. I gràcies per ser i per voler ser-hi. A tots els amics i companys i companyes. Un primer agraïment també a tots els companys i companyes que fan possible avui aquest acte des de la militància activa, des de la generositat i des de l'esperança també d'un futur diferent. En Joan i jo sortim molt breument només per intentar reparar una injustícia que ha durat molts anys. Ha durat 6 anys i mig. Sabeu que a mitjans de febrer, fa molts pocs mesos, després de 6 anys esperant que ens aconseguíssim una visita, vam poder visitar Arnaldo Otegi allà on no corresponia, amb un vidre gruixudíssim, amb una visita intervinguda a les comunicacions entre les reixes de la presó i els murs també de la vergonya que significa la dispersió penitenciària. Hi ha un poeta basc, que és José Basarrena Iria, que diu «Zuen eskatasuna behar dugu, libre gaudenok, libreak izateko». Necessitàvem la teva llibertat per saber que la llibertat encara és possible. Aquell dia no vam poder fer ni dir el que avui, ara i aquí, als nostres països catalans, us dirà l'estimat Joan Tarragona.